Bona tarda a tothom, regidor de Cultura, autoritats, benvinguts a totes i a tots els que avui ens acompanyeu. Estem molt contents de poder estar aquí i celebrar el 33è Festival Folclòric dels Alfacs. Enguany, després de 2 anys, podem tornar-lo a celebrar com sempre, aquí al COP, i això ens omple d'alegria. L'Esbar Dansaire Rapitenc, que després us el presentaré una miqueta més, enguany celebra el 40è aniversari i estem preparant alguns actes per tal de que conegueu l'entitat i la seva història. Ja sabeu que consta de 3 seccions, la jota, la música i els gegants. I avui ens acompanyen en aquest festival folclòric els gegants Pere i Carme, que enguany fan 30 anys i que representen el món mariner de la nostra ciutat. I amb ells us volem anunciar que la Ràpita ha estat escollida com la seu de la Fira del Món Geganter 2023. Però avui estem aquí per a que conegueu més la secció de la jota. Hem pogut veure la cercavila que ens han fet tots els grups participants avui, acompanyats dels músics. 5 grups de jota ens han volgut acompanyar aquesta tarda. Així que comencem el 33è Festival Folclòric dels Alfacs presentant a la Comunitat Valenciana amb el grup de les Camaraes. Les Camaraes van començar com a grup folclòric durant la postguerra, recopilant pas a pas i estrofa a estrofa els balls i els cants de Vinaròs i de la seva comarca. Aquest grup ha lluït els seus balls per la majoria de regions espanyoles, en concursos nacionals i en mitjans de comunicació com la televisió espanyola. El ball més representatiu és la camarà. Té com a influència andalusa i aragonesa, data del segle XVIII, quan Vinaròs era port d'Aragó i comercialitzava els seus vins en ports andalusos. La camarà era el ball de gent llauradora, característic de la tardor, quan les cases feien olor de garrofes i vi novell. Les quadrilles o camarades que feien la collita de garrofes i la verema cantaven durant els descansos de les dures faenes acompanyant-se de guitarres, bandúrries, llaüts, panderetes, triangles, castanyetes i entre estrofa i estrofa els bràmols prolongats del cargol, tocant per l'encarregat o manxeu que cridava la gent retirada. Les camarades pensen seguir investigant i conservant el magnífic folklore que ens van llegar els nostres avantpassats. Així que rebem el primer grup, que aquesta primera part ens ballaran la Camara de Vinaròs i la Pedreguera de Benissa.
Bon, anem a Deltebre. La colla sardanista i de Jotes de Deltebre és una entitat molt arrelada al municipi, sempre presents a les plantades i segues de l'arròs a les dues ribes de l'Ebre. També organitzen trobades de jota, cursets, tallers i col·laboren allà on els demanen. Compten amb diversos vestuaris i accessòries que varien depenent del tipus de jota i ball.
vinga, seguim amb el tercer grup i mon anem a Sant Jaume d'Enveja. L'Associació Cultural de Folklore Tradicional Sarabastall va ser fundada el febrer de l'any 2010 a Sant Jaume d'Enveja. Va néixer per una iniciativa d'un grup de dones per recuperar el ball i música tradicional de Jota, impulsades per Sofia Morales. També porten a cap cursos per ensenyar el ball de Jota i realitzen diferents tallers als alumnes del col·legi de la població. Són els propis membres del grup els que fan les coreografies de les diferents jotes. Pero Santa va un nuadre que el pan
li trobaràs quan el tingues que passar. Agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, ja veuràs, quin te li trobaràs. Quan el tingues que passar, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, ja veuràs, quin te li trobaràs. Quan el tingues que passar, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, ja veuràs, quin te li trobaràs. Ja veuràs, quin te li trobaràs. Anem amb el quart grup de la tarda. Anem a presentar el grup Paracota, d'Amposta. El grup està format per més de 20 persones d'edat i formació diversa que tenen com a nexe comú el voluntarisme cultural manifestat amb la celebració de la Jota. Duen a terme també una tasca pedagògica amb l'organització de cursos de Jota per a menuts i no tan menuts. El grup s'ha anat constituint durant els darrers anys amb la intenció que aquest tresor cultural no desaparegui dels carrers i places d'Amposta.
la nostra entitat. L'Esbart Dansaire Rapitenc va néixer l'any 1982 dins de l'Associació de les Ames de Casa, entitat d'aquell poble, avui Associació de Dones Rapitenques. Un dels objectius pel quals es va treballar aquella entitat va ser revifar una tradició perduda de les Terres de l'Ebre, el seu ball tradicional, la jota. L'hivern del 1981 es va portar a terme una gran feinada de recerca per part de les ames de casa. Pepita Reverter, Dolors Castellà i Cristina Bonet, entre d'altres persones, van treballar per poder recuperar aquest ball de plaça i taverna, de festa major i de xalera. Una de les primeres tasques va ser la de buscar alguna persona que pogués tirar avant aquell projecte i tingués suficients coneixements del tema. La persona que va aportar aquests coneixements a la Junta de les Ames de Casa va ser Susana Rovira Papiol, més coneguda com la tia Susana, la qual és, des de fa molt de temps, sòcia d'honor de l'Esbart. Va ser aquesta senyora la que va transmetre els sentiments de la dansa a aquesta entitat, per tal de poder-la difondre entre els joves rapitencs. Així va començar la gran tasca de divulgar els costums i el folklore propi de la zona en la intenció de conservar les nostres arrels culturals. Anys més tard, naix l'entitat Esbart Dansaire Rapitenc com a entitat pròpia i la Ràpita ha estat representada per la nostra entitat per tota Catalunya, País Valencià, Aragó, Mallorca, Múrcia, Andalusia, Castella-La Manxa, Castella i Lleó, Madrid, Navarra, País Basc, Astúries, Galícia i en trobades internacionals a França i Alemanya. Ara sí, sense esperar més, rebem amb un fort aplaudiment als nostres balladors que ens ballaran la marinera i la jota de rondalla. Sortir
A profitar
aplaudiment als músics. Vaya nit més especial, esta nit de primavera. Quina nit més especial, en uns cantadors de jota i un públic sensacional. En uns cantadors de jota i un públic sensacional. Dalt de la rama més alta, aquí estic dalt de la rama, dalt de la rama més alta. I culli, caia, ai, que Sant Antoni mala. I culli, caia, ai, que Sant Antoni mala. Aquí dalt de tot m'estic, collina oliva d'esparguer. Aquí dalt de tot m'estic, va ser rogat i més marepé, que no caigué son vi. Va ser rogat i més marepé, que no caigué son vi. Querría empedrar toda esta orilla del Ebro. Yo te querría empedrar de perlas y diamantes y pechuguitas del mar. De perlas y diamantes y pechuguitas del mar. Las de puja poc a poc, l'escalada aquesta vida, la fe puja poc a poc, que si la puja se presenta, hauràs el primer escaló. Que si la puja se presenta, hauràs el primer escaló. De la cava, uns quants anys que va plegar, perquè els autos i les motos no deixaven guanyar el pa. Però jo que sempre penso en los amics que anem perdent, en canto i el canto per poder donar saber del carrer de la cava, sempre me'n recordaré. Ai, carrer, quan a poc avançaves, quina il·lusió, quan esperàvem uns pares, lo teu xiulet, no tornarem a escoltar. La Rebeca, i ja no podrem oblidar. Bicicletes, extraverdo, guàrdies civils i estudiants, sacs d'arròs molts de pagesos i comptes de valencians, embraçades, gent malalta, de guardanya i de dolor, i cistelles en pollastres, algun arbre i capons, i aubergínies i tomates per a regar als silbós. Ai, carrer, quan a poc avançaves, quina il·lusió, os tebeos que em portaves, lo teu xiulet, no tornarem a escoltar. La Rebeca, ja no podrem oblidar.
costa i les dones al mercat. Rosamenta paga l'aigua o a parlar en una boca. I a les voltes del migdia a dinar a casa Bertran. I a la tarda cap a casa a tornar l'arròs molt bé. Farinetes, correcate i chapadillos rostits. Ai, Carrilet, quan poc a poc avançava, quina il·lusió. Quan esperàvem uns pares, lo teu xiulet no el tornarem a escoltar. A la Ribera ja no et podem oblidar. A la Ribera ja no et podem oblidar. I ara els especuladors me la volen tots comprar. Abans conèixer l'os, res no es queda del passat.
rica i entra a casa amb els diners. Del peix la hecho en olín, del porc el rabo corral, de l'arbre figues portades, de ton pare la heretada. A l'instant que naix un bon sentit, ja l'està apuntat on hem jornat. Lo primer que se diria és si per la vida. Alza la veta, polleta, no em picaràs polles bé, que les xiques d'aquest poble tenen el geni corder. Si dansen els ulls inflamats, la xica del veïnat, no vaig a fer un cremat. Esta foto ja se va acabar i crec que a tots ja ho ha agradat. Si mos donen 300 euros, tornarem a començar. No em picaràs polles bé, que les xiques d'aquest poble tenen el geni corder. Sobre les terres de l'Ebre, una bonica regió, un extrem de Catalunya, que l'indement Castelló, tant en arròs com en horta, tenim la terra millor. El primer poble al Canà, a continuació les cases, aparcaments i xalets, en unes boniques platges, i després ve l'important, que
Vinga, este fort aplaudiment per ell. I abans de finalitzar l'acte, en nom de l'Esbart Dansaire Rapitenc, us agraïm la vostra assistència i agraïm també a tots els grups participants d'aquesta tarda l'haver acceptat la nostra invitació i especialment la col·laboració de l'Ajuntament de la Ràpita per la seva implicació en aquest acte. Moltes gràcies a tots i a totes i fins la propera.